La Federació Catalana de Donants de Sang i l'empresa Usit presenten una aplicació totalment innovadora i inèdita per facilitar la donació de sang. Es pot descarregar des de l'App Store o Google Play d'Android, cercant les paraules Donants de sang. Amb aquesta aplicació s'ha fet una aposta ferma per les noves tecnologies i es posa a disposició de la ciutadania, a través del seu terminal mòbil, una eina senzilla i útil per consultar l'estat de les reserves de sang de tots els grups sanguinis, a temps real i actualitzat diàriament. Gràcies a la geolocalització es mostren tots els punts d'extracció de sang, centres fixos i unitats mòbils d'arreu de Catalunya. Mitjançant el mapa interactiu es pot consultar l'horari, la localització i com arribar als punts de recollida. Cada vegada que realitza una donació de sang, l'usuari pot registrar-la i compartir-la a les xarxes socials. Més tard, passat uns mesos, l'aplicació enviarà un avís per recordar-li que ja pot fer la següent donació. També disposa d'un històric amb totes les donacions realitzades. L'aplicació també compta amb una selecció de consells, com per exemple, pot donar sang qualsevol persona sana entre 18 i 65 anys que pesi més de 50 quilos. Actualment està disponible per a iPhone, iPod, iPad i tots els smartphones Android.